Passem ja a altres qüestions. El col·lectiu de socorristes reivindica la professió després d'anys i de moltes temporades denunciant la manca de professionals que sovint a més no treballen en les condicions més òptimes. Els experts en seguretat aquàtica demanen una normativa més clara al respecte, ja que la llei de costes espanyola deixa la seguretat i neteja de les platges en mans dels ajuntaments, però no parla dels serveis de salvament. A Catalunya l'any passat hi va haver 21 ofegaments mortals durant la campanya de platges. Enguany ja s'ha arribat als 17. La d'avui no és la imatge habitual de les platges del Garraf aquest estiu. Les platges s'omplen cada dia de banyistes que intenten refrescar-se de les altes temperatures. Amb onades de calor encara més intenses, com ja estem tenint, es farà més necessari disposar de més socorristes. Els experts denuncien que els professionals, molt sovint, treballen en condicions precàries i sense una normativa específica que reguli com ha de ser el servei de salvament o quants socorristes hi ha d'haver a cada platja. Els ajuntaments, com a responsables de serveis de salvament i vigilància, haurien de, doncs, de posar fil a l'agulla, agafar les regnes i intentar que aquests professionals, doncs, primer que hi hagi el nombre de professionals que toquen, hem de pensar que tenim professionals que vigilen àrees enormes, de superiors a 80.000 metres quadrats de làmina d'aigua, això és una barbaritat. Per altra banda, no estan ben uniformats, molt sovint no estan ben protegits, vigilen des de cadires que són models de fa 20 anys, cadires metàl·liques, amb els esclafits i amb aquests problemes meteorològics que estem tenint, estan posant en risc la seva vida, ja que estan vigilant sovint en estructures metàl·liques no protegides de rajos solars. Per tant, hem de començar a reordenar-ho. Un bon socorrista amb un bon punt de vigilància és molt més eficaç i molt més efectiu. A les platges de Catalunya fins avui hi ha hagut 17 ofegaments mortals durant aquesta campanya que va començar el 15 de juny i 5 més entre maig i juny. A les platges del Garraf, aquest estiu, hi ha hagut 2 ofegaments mortals a la platja de Terramar de Sitges i també una altra a la platja de Riba-roges, pendent de l'autòpsia per certificar que és mort per ofegament. Els experts recomanen orientar campanyes i serveis de vigilància a informar sobre els ofegaments i demanen corresponsabilitat també a la ciutadania per reduir els ofegaments mortals. Tenim ofegaments, sobretot de gent gran, de gent d'edat avançada, que es produeixen fora dels horaris de cobertura dels serveis de salvament i vigilància. Aquí tenim dos vies de treball. La primera és fer campanyes de prevenció directament en aquest col·lectiu, doncs, perquè vagin a platges vigilades i dins l'horari de vigilància. També que no hi vagin soles, ja que seria una manera, doncs, de que algú informi en el cas de que vagin fora d'aquest horari. L'important és que vagin quan hi hagin el servei de salvament i socorrisme. I per altra banda, l'administració local, que és la responsable dels serveis de salvament i vigilància de platges per llei de costes, doncs, ha de començar a preveure que cada cop passarà més, que la gent evitarà les hores de màxima insolació i anirà abans. Sobretot la gent d'edat avançada, que de fet els hi recomanem que vagin fora d'aquests horaris per evitar els rajos solars. Protecció Civil de la Generalitat recorda la importància d'extremar les precaucions a la platja i escollir en la mesura del possible aquelles que estiguin vigilades.